Carles Ramon Marsal. Vaig néixer l'any 44 a Barcelona i visc a Premià seguit. Abans només hi estiuejava, des de l'any 98 que visc a la casa on abans havia estiuejat. I soc metge, tinc 66 anys, soc metge mig jubilat, estic jubilat de la medicina pública i segueixo 2 dies per setmana treballant a la medicina privada i intento aquí al poble doncs, no estar gaire quiet i col·laborar amb totes les coses que hi ha i alguna més, no? Perquè no soc massa d'estar a casa mirant el televisor i llavors això em porta a intentar col·laborar més o menys cert en moltes coses cíviques a Premià de Dalt, no? Que després, si cas, quan sigui el moment, en parlarem i ho explicitarem una mica més. Molt bon dia, Carles. Bon dia, bon dia. T'hem convidat a participar d'aquesta aventura de gent del poble, sobretot, i el que fem és que tots els que passeu per aquí ens expliqueu unes preguntes que us demanem que ens respongueu. Com descriuries el teu poble? Bé, encara no és meu, encara no l'he pagat tot, però vaja, el Premià de Dalt que considero el meu poble, almenys el poble d'adopció, no de naixement, com deia abans, jo vaig néixer a Barcelona, però des que tenia un any i escaig em va portar a aquest poble al principi a estiuejar, en una casa al passeig Coromina, que té records d'infància molt importants per mi, i des de l'any 53 a la casa que visc ara a la carretera. Què em va portar a Premià de Dalt? Doncs en principi, ja et dic que jo no em va portar res, m'hi van portar perquè tenia un any i mig, no? I per què vam venir a parar a Premià de Dalt? Doncs molt fàcil, perquè el meu pare casualment era fill de Premià de Mar. Va ser una pura casualitat, diguéssim, per néixer a Premià de Mar, perquè l'avi era director de fàbriques tèxtils i aleshores aquella temporada estava en una fàbrica a Premià de Mar, que suposo que ja no existeix, com el 95% del tèxtil ha desaparegut dissortadament, i el meu pare per aquesta situació va néixer a Premià de Mar. I aleshores doncs, buscaven un lloc per estiuejar, que estigués relativament a vora Barcelona, que no es tardés més de 2 hores en cotxe, perquè en aquella època era un drama venir en cotxe de Premià a Barcelona, hi havia dies que la gent no pujava pel desastre del temps que tardaven, havia tardat 2 hores i 2 hores i mitja per anar de Barcelona a Premià. Inclús alguns dies doncs, el meu pare no pujava per no tardar aquestes 2 hores a la carretera. Vull dir, ara sembla molt fàcil amb l'autopista, però abans la Nacional 2 era passar per mig de Badalona, etc. Era un desastre. Total, que l'any 45-46 vam venir aquí i des de l'any 98, com he dit abans, doncs visc a Premià de Dalt i treballo a Barcelona. Vull dir, vaig pujo i baixo cada dia, ara menys dies, perquè ja, com he dit, vaig jubilar de la part pública de la sanitat i continuo treballant privadament un parell de dies per setmana i els altres dies doncs, faig coses aquí al poble. Com saps, vaig a la ràdio un dia per setmana, hem muntat tot el tema del càncer a l'Oncolliga, coses de tipus cultural he intentat ajudar, hem ajudat amb a les converses de tardor de Sant Jaume, vaig ser membre de la Junta de Sant Jaume, vull dir, hi ha un currículum ciutadà doncs, que m'han fet fer coses i suposo que encara me'n deixareu fer alguna més, si el cos aguanta. Deixa'm que insisteixi. Digue'm. Què t'ha aportat Premià de Dalt? Què m'ha aportat? Que no tinguessis? Què et trobes que ha modificat? No sabria contestar-te en aquest moment. M'ha aportat calibrar i valorar el que és la vida de poble. Cosa que des de Barcelona no podia calibrar. I després una cosa que sembla una tonteria, però per mi és molt important, que si estàs a Barcelona, pots estar a Barcelona com pots estar a Nova York, com pots estar a Guadalajara, per la forma de vida, per l'idioma, per tot. En canvi, a Premià, home, almenys pots viure en català, que ja és molt, o vius en català. Que a Barcelona no vius gaire en català, i això realment per mi és un tema important. Després la coneixença de la gent, el poder fer coses pel poble. A Barcelona vius en un barri i màxim pots fer una cosa pel carrer pel teu barri, però no a nivell global. En canvi, en un poble, i consti que aquest moment ja és més complicat, perquè quan vaig començar aquí doncs, hi havia d'haver 1.500 habitants tirant a molt, encara no hi havia tots aquests barris que ara hi ha, i ara hem passat de 10.000, com sabeu, i clar, ha canviat molt. Però de totes formes, el nucli antic, la gent de sempre, o més o menys de sempre, que màxim són 1.000 persones, per entendre'ns, doncs encara jo crec que es pot fer una tasca cívica important. I això és el que m'ha aportat, no? Ha aportat aquestes ganes de fer coses i fer-les, més o menys encert, segons les circumstàncies, i que, bueno, fer coses i fer disfrutar la gent, doncs és una cosa que sempre m'ha motivat. Saps que el tema de l'humor és una cosa que també m'ha motivat sempre
i que la gent sigui feliç, se'n rigui, s'ho passi bé, sense passar-se de voltes, jo crec que és una cosa important. L'humor és una cosa fonamental a la meva vida. I aquí a Premià l'he pogut desenvolupar potser més que a Barcelona, perquè, clar, li puc fotre el rotllo d'humor a més gent que no pas a Barcelona, perquè a Barcelona no puc parar la gent pel carrer explicar-li un acudit, no? I en canvi aquest poble es pot fer això. Sembla una bajanada, però és així. Què és el que més t'agrada del teu poble, Premià de Dalt? Què més m'agrada? Home, jo no soc massa de mare natura, sincerament, no? Però l'entorn de Premià és bonic, el bosc és bonic. Jo tots els pins els trobo iguals, perquè no soc massa amant de la mare natura, ni desamant, però no és una cosa que em preocupa massa. La platja encara és pitjor que la muntanya, pel meu gust, però vaja, fa més calor i fa més sol, i hi ha sorra i tonteries per allà. Però l'entorn de Premià, parlant seriosament, jo crec que és força bonic. És un poble que s'ha pogut conservar bastant, almenys al centre, no? Diguéssim, l'urbanisme controlat, per dir una manera, no s'han fet gaires bestieses, no hi ha blocs descomunals de pisos com altres llocs d'estiueig que s'han fet coses descomunals. I el que menys m'agrada és que el 80% de la gent té molt poc sentit de poble, perquè és un poble dormitori, no? Els barris nous, les Pèrgoles, la Cisa, etc. No? Vull dir, la gent no els veus mai pel centre del poble, no solen anar gaire a actes culturals, ni a veure exposicions, ni inauguracions de res. Vull dir, per la seva vida, agafen el cotxe, se'n van a Barcelona, treballen, venen aquí, enxufen el televisor i a dormir, i s'ha acabat. I l'endemà... Clar, hi ha una vida cívica molt restringida, a 1 milió de persones tirarà molt, i les altres 9.000 doncs, no tenen cap tipus de vinculació amb el que és la vida cívica. Això és el que més em sap greu, el poble dormitori. Què hi trobes a faltar? Doncs que s'incorporin aquests barris a la vida associativa. Clar, això jo ho miro des del punt de vista del casc antic, que és un llovís, no? Esclar, s'ha de mirar a l'inrevés, perquè sempre a vegades ens queixem que la gent del barri tal o barri igual no pugen, quan potser tampoc no desbaixem gaire, les coses com siguin. Potser aquesta dissonància s'ha de mirar en dos sentits. Nosaltres ens queixem d'això, però, per exemple, per dir un exemple concret, doncs molt poca gent del barri antic de Premià, de la gent de tota la vida, doncs, per exemple, van al camp de futbol del Premià de Dalt, perquè ho consideren que és un equip que no és massa del poble antic, i és una cosa d'un barri, que hi ha més immigració, etc. No? Per tant, no ens queixem que no pugen, perquè nosaltres tampoc fem res per baixar baix i contribuir a que hi hagi un poble unit, un poble únic. I en aquest moment hi ha un poble antic i una sèrie de barris que van per lliure, per entendre'ns, no? I no tenen cap interès en integrar-se en el que és la vida del poble. Això és el defecte que jo li veig, no? Clar, el creixement també ha sigut molt ràpid, que passar, com deia, de 1.500 habitants tirant a molt, als anys 60, passar a més de 10.000, realment, i sense fer malbé la mare natura, que s'ha conservat bastant, com deia abans, i clar, estic parlant del centre, del barri Santana, això ja és un barri més ciutat, amb cases, ascensors, problemes d'aparcament i multes i semàfors. Això ja és un altre tema que a més conec molt poc aquell barri, sincerament, i no voldria aprofundir perquè no conec ni la problemàtica, ni l'urbanisme, ni la gent, ni la forma de viure. És un tema que em sobrepassa perquè no l'he viscut. Parlant, si ens permets, de la teva professió, que és una mica el que volíem destacar. Metge? Sí. Per nissaga? No, absolutament. Al contrari, com he dit abans, el meu avi era tèxtil, i el meu pare també, i totes les generacions, 4 o 5, van ser tèxtils. I jo i el meu germà, que és enginyer industrial, ara està jubilat, evidentment, més gran que jo encara, doncs vam trencar tota la nissaga tèxtil de la família, afortunadament, perquè si no, estaríem encara més fotut, no? Perquè el tèxtil realment ha sigut un desastre, no? I no sé ben bé per què vaig fer medicina. Jo la vocació, jo no és una cosa que no he entès mai, jo diria sincerament que ho vaig fer per eliminació d'altres possibilitats. I al final, doncs, em sembla que el vaig encertar, no? I m'ho he passat molt bé. Vaig acabar molt d'hora, vaig acabar als 22 anys, per tant vol dir que ara fa 44 anys que intento fer de metge, encara en faig menys que abans, m'hi dic menys hores, però com deia abans, però m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé perquè m'ha servit, primer per intentar solucionar problemes a algú, i algú n'ha solucionat, espero, no? Problemes sanitaris, vull dir. Segona, que m'ha servit per conèixer molta gent
molta gent de diferents àmbits i fer realment molts amics. Sobretot amigues, perquè és molt important. Al camp de la sanitat hi ha l'avantatge que el 90% són dones i és més divertit. I després una altra cosa que ja s'ha acabat, que és el tema de poder viatjar, no? Jo he viatjat molt, sincerament, gràcies als congressos, simpòsiums i juergues d'aquestes, que la part científica a vegades, per desgràcia, és molt limitada i, en canvi, el tema turístic. Però, bueno, s'ha d'aprofitar. I he conegut bastant món, tant aquest continent com Amèrica, gràcies a la professió. Però ja dic, m'ha permès guanyar-me la vida correctament, he pogut donar educació als fills i he pogut viure sense masses problemes, anar fent com tothom, però bé, el més important és que m'he divertit. M'he divertit i m'estic divertint, perquè encara estic amb 30-40% actiu. Però un dia aquest doctor, aquest senador, passa a ser el malalt. Sí, això també ho he viscut. Mira, ara farà... Avui estem a dia 5 de maig, si no m'equivoco, 6. Doncs d'aquí 19 dies farà 10 anys. Farà 10 anys, un bon dia, vaig anar al dentista perquè tenia mal de queixal i tenia un gangli aquí al coll i va haver un parell de dies que em vaig sospitar que hi havia alguna més, no? I el dentista, pobret, es va quedar pàl·lid com un llençol perquè es va trobar una cosa molt estranya sota la llengua, darrere les dents, i diu, home, jo això t'ho faria mirar perquè dic, no, jo me'n vaig anar directament al Vall d'Hebron a buscar un amic meu que no hi era, un cirurgià brasiler, em va atendre molt correctament i aquella noia pobreta, que precisament un dia d'aquests la tinc a veure, doncs em va dir, miri doctor, ho sento molt, però això t'aspecta de ser un carcinoma al terra de la boca. I jo, com que tenia molt clar el tema del càncer, i el tinc encara més ara, li vaig dir amb calent i amb fred penso el mateix, li vaig contestar, menys mal que no soc diabètic, parlo de diabetes important, evidentment. I se'm va quedar mirant i dic, home, això m'ho curareu, no sé com quedaré. El problema és com quedaria, perquè era una zona molt delicada. Esclar, vaig pensar, te'n vas a fer quimio, ràdio i talli un tros de llengua i no poder parlar, i per mi no poder parlar hauria sigut un drama espantós. Però bueno, em van deixar arregladet, amb la boca seca i amb una cicatriu que encara es veu, però vaja, encara puc parlar, més o menys se m'entén, i si no se m'entén no és per la malaltia, és perquè parlo de pressa, però això és un altre tema. Aleshores vaig fer un tractament molt bèstia, aquí al poble recordo perfectament quan vaig estar 3 o 4 mesos anant amunt i avall amb un tub al nas per menjar, perquè esclar, tenia tota la boca cremada, llavors li rentava amb una sonda. Però bueno, un avantatge de viure a un poble va ser això també. Abans que parlàvem del que m'ha portat per mi a dalt, doncs mira, poder passar la malaltia molt millor que per una ciutat. Perquè la gent et coneix, la gent el primer dia et veiem fet un cromo amb aquella sonda i les grapes al coll, això, però el segon dia ja s'havien acostumat, no? I ja no tenies que donar més explicacions. I punt. I això, bueno, afortunadament va passar, vaig estar 9 o 10 mesos de baixa i després em vaig reintegrar a la vida més o menys normal, amb uns dèficits de saliva, per exemple, de parlar al principi em costava realment molt, el menjar és un problema que encara en aquest moment doncs, tinc unes seqüeles, però vaja, intento fer la vida. Hi ha moments que sembla normal i tot, vull dir que no hi ha cap problema, ho he superat relativament bé, no? I ara dic, i ara farà, d'aquí 15 o 20 dies, farà exactament 10 anys, per tant, jo no crec que ja em mati això, suposo que em matava el colesterol, la hipertensió, alguna altra animalada d'aquestes per jalar massa, no? Però el càncer em sembla que està superat. Recordo, permeten, que series capaç de donar algun consell a algú que s'hi trobés. Sí, és que és molt fàcil. Això que li vaig dir a aquesta bona senyora, la doctora, que ara som molt amics, que menys mal que no soc diabètic, i ho dic seriosament. Ara, al cap i a la fi, el càncer és l'única malaltia crònica que es cura, i això dic en mayúscules. Això no dic que es curin tots, però en un individu li diuen que tenia insuficiència hepàtica, per dir una insuficiència renal, i vol dir que un dia es morirà d'allò, i no té solució. Bé, excepte si fa un trasplantament, però en general no és el cas, no? Però en canvi, un percentatge molt alt de carcinomes es curen. I si no es curen, almenys passen a ser malaltia crònica controlada. Potser la paraula curació no és correcta, però és igual, si fas vida normal i no passa res greu, doncs es controla i s'ha acabat. I sí, i en aquest moment, com deia abans, una de les coses que jo estic intentant col·laborar amb aquest poble, a nivell cívic i a nivell sanitari, és la creació d'Oncolliga, que és el que era l'Associació Espanyola contra el Càncer, en plan català, és a dir, som autònoms,
I aleshores doncs, hi ha una junta nova que l'any passat va començar a posar-se en marxa i estem buscant recursos per ajudar. A més, a Premià hi ha un avantatge important, que és que a Vilassar de Dalt hi ha un centre de referència important per malalts de càncer. Home, evidentment la quimio i la radioteràpia no la poden fer a Vilassar, però sí que fan suport psicològic, suport dietètic del problema d'alimentació i inclús suport econòmic en alguns casos que necessiten una ajuda monetària. No? I bé, això és un dels temes que estic ara, no? Amb això que es diu Oncolliga, que és l'associació contra el càncer. Almenys amb això tenim independència. Amb això som independents del rest de l'Estat, almenys amb el càncer tenim una certa independència, no certa, no, una independència total. I ha funcionat molt bé, el poble va respondre molt bé, l'any passat vam fer un festival que com sabeu, es va barrejar l'humor amb el tema del càncer, es van vendre llibres sobre això, i si aprofito per fer una mica de cunya, aquest any, el mes que ve, em sembla que tornem a fer un festival de tipus musical, d'humor, com l'any passat, per buscar fondos per l'associació aquesta contra el càncer. Espero que el poble respongui com l'any passat. Aprofitar l'oportunitat perquè treguis un acudit d'aquest catàleg immens. Abans, aquesta càmera hauria de poder captar un acudit. Un acudit? És que només se'm coneixen uns quants que no es poden explicar davant d'una càmera, però vaja, intentarem buscar-ne un que es pugui explicar en públic. Ara es porta molt les tisores, nosaltres no en portem cap de tisora aquí, Bé, no, ja te n'explicaré un molt curtet, no? No sé, el de la Caputxeta que va pel bosc i troba el llop i dice, anda, caperucita amarilla, dice, anda, hòstia, un lobo daltónico. Bueno, doncs és un acudit curtet. Jo soc daltònic, per tant m'ho interpreto molt bé, no? El problema dels colors tampoc el tinc gaire resolt. Bé, no sé si us ha agradat, és un acudit molt curtet, que són els bons, I si em permeteu, n'explico un altre de curtet que també m'agrada molt. Un senyor que va al sastre a fer-se un traje i li està prenent mides, i el sastre diu, escolti'm, senyor Pujol, es deia Pujol, el senyor, diu, aquest traje d'aquest any li faig amb 2 pantalons com l'any passat. Diu, no, que vaig passar molta calor. Bé, home, el sentit del humor jo crec que és important, aquest món, és important. L'acudit, per exemple, és de les coses, i jo ho dic seriosament, és de les coses més serioses que hi ha. I la gent que explica acudits o que explica històries divertides, diu, no, és que aquell no és sèrio. No, al contrari. La gent que no explica cap acudit, que va amb una cara de pam, que sembla que estiguin emprenyats, és molt sèrio, molt seriós. No, aquell tio és un avorrit que no té res a ser sèrio. Una cosa és ser seriós i l'altra ser avorrit, o deprimit, bueno, ara diré parlota i me la guardo. Però vull dir que per explicar animalades i tal s'ha de ser molt seriós. L'humor és una cosa molt sèria. No sé, és una opinió, És una opinió. Penso que és interessant el tema de que ets metge i vas ser malalt. Sí. Llavors, suposo que això et hauria de fer veure potser les coses d'una altra manera. És a dir, com es viu l'experiència de ser malalt i si va ser un malalt qualsevol. Ho dic perquè fa poc va sortir un llibre d'un metge que va passar per l'experiència de ser malalt. Hi ha diversos de llibres d'aquests. I ell la proposta que feia és hem de canviar coses del sistema, perquè hi ha coses que no funcionen. A tu et va passar alguna cosa semblant? A mi em va servir de molt, inclús després a la pràctica, no? Perquè em vaig donar compte de l'important que és l'aspecte, la fesomia, la cara, l'expressió, el moviment de les mans, la forma de parlar, la mirada, i te'n dones compte que quan estàs a l'altra banda, quan et fas de malalt, en aquest cas, jo m'hi fixava molt, l'expressió, la cara, el to. Llavors això m'ha servit inclús després, no? M'ha servit i molt per millorar coses, a vegades si no passem no ho vivim. I després em va servir per una cosa fantàstica, la malaltia, no? És que hi ha coses molt positives a les malalties, molt, Primer te'n dones compte de l'important que és, per exemple, el tema família, el tema amics, de veritat i tal. Després, el poc important que és el tema material de la vida, no? Jo, no sé, sempre he sigut bastant poc materialista, per dir d'una manera franca, no? Això de la pela no m'ha interessat gaire mai. Inclús diria que inclús massa poc. Però bueno, amb tot aquest festival, doncs llavors a partir d'ara m'és igual, és que m'és igual, això dels diners és una animalada tan grossa que al cap i a l'ofici un analitza els diners, quan passes d'una certa quantitat, home, un mínim per viure dignament està bé, però quan comences a acumular i pensant que deixaràs els fills no sé què, al final l'únic que serveix és perquè es brallin.
Perquè, esclar, el 90% de famílies que hereden una quantitat una mica important, tots acaben al jutjat, pràcticament, perquè no, que sé, aquella casa m'ha dit que me la deixaria. I tot. Vull dir, el tema material destrossa les famílies. Moltes vegades, hi ha excepcions, afortunadament, però és un tema molt delicat. I almenys m'ha servit per això. Primer, per veure l'important que és la vida, per veure l'important que és l'amistat, el riure, el que deia abans de l'humor, el sentit de l'amistat, de la família sobretot, i el poc important que és el tema material. I una altra pregunta. Vam fer uns documentals en el poble on una de les coses que es destacava era el paper del metge de poble. Sí. És una figura que s'ha perdut. Potser ara tenim més coneixements, tenim més possibilitats, més recursos, però s'ha perdut una vessant del metge que és la més humana. Sí, però això s'ha perdut al poble i a la ciutat. El metge de capçalera, el metge de família, el metge que pujava les escales allà i que per 4 quartos et solucionava, i ara no, ara la gent truca a urgències i va als hospitals i tenen caspa i se'n van a urgències, i això ho he viscut i no és cap acudit. Jo he visitat un senyor amb caspa amb un servei d'urgències i no explico cap animalada ni cap tonteria, cap mentida, és autèntic, no? Clar, això de fer servir el sistema, però abans hi havia, això era molt més barat. El metge de capçalera, el metge de família solucionava moltes coses i era molt barat pel sistema i per ell. I amb pocs desplaçaments. Ara no, ara tothom va amb ambulància amunt i avall, trobes gent en fase terminal que tenen 2 dies de vida com a màxim i perquè estiguin contents de fer americanya els hi fan un tac cerebral amb un home de 94 anys que està morint d'una hemorràgia. És brutal. La despesa, perquè entengueu el que vull dir, hi ha un estudi fet aquí a Catalunya i una tercera part del diner que es gasta en sanitat és absolutament inútil. Proves inútils, inclús a vegades malèfiques i perjudicials, medicines que no serveixen per res, excepte, esclar, perquè visc el farmacèutic i la companyia que els fabrica, evidentment, no? Però des del punt de vista de valor terapèutic sanitari no en tenen cap. Hi ha una quantitat de medicines que no serveixen per res, i proves absolutament absurdes, ja et dic, el que deia abans resumint, una tercera part de la despesa és absolutament inútil. I això ho tinc que dir clarament, no en té la culpa només dels governants, ni el sistema, ni no sé què, ni les retallades. El problema el tenim els mateixos sanitaris, que ens hem acostumat a fer una medicina de complacència, una medicina defensiva. També hi ha un altre tema, que és el problema d'això, la medicina defensiva per la por de que si t'equivoques hi ha un problema, anies al jutjat, i llavors això, si com més tacs portes a la butxaca i a la cartera i més radiofisiològics, però clar, això val molts diners. Defensar-se del perill de la medicina és caríssim. Això, esclar, fa uns anys passava només a Amèrica, les pel·lícules, no? Els abogats que anaven a buscar malalts emprenyats per portar-los al jutjat i cobrar uns diners. Però ara, als hospitals a Barcelona, a les escales de sortida, hi ha abogats i passants d'abogats que estan buscant clients emprenyats per fer una demanda i anar al 50% a l'abogat i el perjudicat d'un error terapèutic o no error, que a vegades, moltes vegades no és ni error. Jo no recordo la xifra, però em sembla que de les demandes mèdiques, almenys a Barcelona, em sembla que es desestimen un 97 o 98%, perquè no tenen cap sentit. La gent, no, i com veu que pot coronar la pela, s'hi apunta tot, no? I diu unes animals terribles, i llavors això obliga el sistema sanitari a defensar-se, i defensar-se a base de pòlisses d'assegurances, i a base de demanar molta prova, i a base de fer una despesa descomunal. I llavors, esclar, això s'ha de retallar. S'ha de retallar. La forma és una altra cosa, les formes també s'han de fer, però que evidentment que la despesa sanitària és inaguantable, no per aquest país a qualsevol, és una espiral de despesa que és insostenible, vaja. I cuidar la medicina preventiva, que penso que està una mica descuidada, ajudaria també a retallar despesa? Sí, el que passa és que les coses la gent les vol resultats immediats, i tot el que sigui prevenció, com amb tot, vull dir, això, el resultat és a mig i llarg termini, i això no queda bé ni a nivell personal, perquè no et satisfà gaire, ni a nivell polític, perquè és que els resultats potser els tindrà un govern que no tindrà cara amb el teu, i aquest és un drama, no es programen
majoria de vegades per un bé al ciutadà, sinó per un mèrit polític del partit determinat, i això és un desastre, perquè això en tinc resultats d'aquí 15 anys, a mi un director general dirà, com que serà d'un altre partit o no seré jo, doncs escolta, que s'ho facin mirar, jo vaig fent el que puc per sortir al diari, per quedar bé i per tenir resultats immediats, no? que pugui fer campanya electoral amb els resultats que es vegin. El que podreu tenir fent una determinada mesura d'aquí 15 o 20 anys, aquest és el drama. I a més en un país que quan canvia un govern no solament canvien els consellers, a Catalunya, per exemple, que em sembla lògic, sinó que canvien les tècniques, això és dramàtic, no? Un director general no té per què ser un polític, en general té que ser un tècnic, el conseller molt bé i el secretari encara molt bé, però de director general avall, que cada vegada que hi ha un canvi de govern canvien tothom, això és un desastre perquè no es pot planificar més res. Perquè estàs planificant, ven les eleccions, et foten al carrer i no t'ha servit de res el que has fet aquells 4 anys, o 8, és igual. Vaja, no ho sé, és una opinió personal, Això, els polítics suposo que pensarien de forma diferent, però els ciutadans no polítics, o no polititzats amb excés, doncs pensem d'aquesta manera, almenys jo, no? Molt bé. Gràcies, Carles. Voleu alguna cosa més? Tenim els acudits... Tenim una mica de tu dintre d'aquesta càmera i gràcies per ser com ets. Home, jo tinc que ser la càmera grossa perquè faig bastant bulto, Va ser una de les conseqüències de la malaltia, a l'engreixar-me, perquè vaig començar a menjar tou i menjar coses que engreixen i així s'ha acabat, Molt bé. Vinga. Doncs bon dia. Déu-n'hi-do, quan hem fet? 20 i mitja hora gairebé, sí. Bueno, què? No sabia